Benvingudes a El Camerino, el programa on els convidats es sotmeten a un duríssim entrenament per tal de sortir gloriosos de les seves futures entrevistes. Avui m'acompanya l'Eloi Duran. Benvingut. Eloi, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí, la veritat. I és que és una cosa que no paro de dir, és que totes les entrevistes igual, però és que com només convido amics, doncs estic contenta tot el rato i tot em fa il·lusió i així doncs és molt més fàcil. Però això és lo guai, no? També. I tant, 100%. Bé, doncs, Eloi Duran, cantautor català, ja farà un any que vas publicar el teu primer EP, Sonder, i per celebrar-ho ara has tret la live version d'aquest disc. Des del 23 de febrer podreu sentir-la a totes les plataformes, entenc, i a més també tens el tema Res a fer amb en Gerard Rodríguez, amic i company, un petonet des d'aquí, Gerard. I bé, de cara al març començaràs a gravar nova música, ens has comentat. Sí, tot va bé. Doncs a veure, explica'ns això una miqueta. La idea una mica d'aquesta live session és per celebrar l'aniversari de Sonder, que és el meu primer EP, que és un bebè que ja ha fet un any. Que fort. Quina elo. Sí, la veritat és que sí. I jo tenia la idea de fer alguna cosa, no sabia ben bé què fer, i com jo volia fer una live session però algo bastant casolà a casa, tal, però al final vaig començar a liar-me amb gent i hem fet una cosa bastant guai que crec que a la gent li agradarà molt. Que bé. I que crec que està molt cuidat i estic molt content per això. No tinc cap mena de dubte, vull dir. I això, i llavors ara com la idea és una mica com amb aquesta live session fer el tancament d'aquesta... Com per mi és una primera etapa i ara comencem a gravar la nova música com per una segona etapa, que és una mica que estem gestant no només la música, sinó també una mica com la imatge, l'estètica. Tinc ganes de donar-li voltes a tot això i estamos en ello. Vale, molt bé. Creus que musicalment seguirà la mateixa línia o realment... Jo crec que sí. O sigui, musicalment segueix, crec, com cap a la mateixa línia i com la intenció segueix sent d'alguna manera parlar de temes que tampoc són igual fàcils o que els etiquetem com de que no són agradables. Potser com la meva idea és com seguir explorant com aquest espai que al final és com el que em passa a mi, no? I això, però sí que és veritat com que la intenció també és que hi hagi alguna que entri bé, no? A nivell musical i a nivell d'escoltar-ho, que entri bé per poder anar a alguna més profund i com hem treballat a partir una mica d'això. Ai, quines ganes de que comencis ja a fer més cosetes. Tinc ganes de que escolteu la nova música, la veritat, perquè ara també fa temps que no trec res i tinc ganes. Clar. Bé, pel que sé de concerts i així no tenim dates, no? No tenim dates tancades. No tenim dates tancades. Bueno, que et segueixin a les xarxes i entenc que tot això tu ho aniràs compartint. Si tot va bé, cap al bon temps hi haurà concerts. Cap al bon temps. Que bé! Cap a l'abril, que bé t'ho fas venir. A l'abril jo crec que hi haurà alguna coseta. El que passa que encara no està com confirmat 100% i no m'agradaria com... No, cagar-la, clar que no. Agafar-ho. No, ni molt menys. Però estarem atents, està bé això, també deixar-ho així, no? Sí, una mica la idea és com lligar com aquesta nova música i presentar-la una mica en els concerts. També li estic donant una volta més a tot el tema dels concerts. Llavors, com... Tens una posada en escena maquíssima, he de dir. Moltes gràcies. A mi m'agrada molt. Sí, és bastant despullada, en plan veu, guitarra, pedaleo amb el pedal que tinc, que faig efectes de veu, efectes de guitarra, efectes de loop. I la veritat és que jo crec que la música també guanya molt en directe, perquè hi ha alguna com molt especial. Total. O sigui que sí, ja estic currant en això també i crec que serà guai, la veritat. Estarem superatents, Eloi, tenim moltes ganes de veure-ho. Bé, doncs no tenim dates d'això, però sí que tenim dates d'una altra cosa, no? Perquè tu, a més de ser músic, no? Dedicar-te a la música, ets actor. També. De fet, tu i jo ens vam conèixer estudiant junts, vull dir. I últimament, de manera molt recent, hem estat participant junts en un projecte, que és l'obra de teatre Swimming Pool, de la companyia La Mare, escrita per Juli Disla. Exacte, sí. I doncs explica'ns una mica això, perquè d'això sí que tenim dates, no? Això tenim dates, estem a tope. Sí, bàsicament amb la Mireia i el Ferran, que també són companys nostres. Mireia Giraldez i Ferran Ribas. Hem fet una companyia que es diu Companyia La Mare. Estem fent el nostre primer espectacle, que és
Swimming Pool de Juli d'Isla i l'estrenem al maig, el 13, 14 i 15 de maig, si no m'equivoco, a la Sala Trono de Tarragona, que a més a mi em fa una il·lusió tremenda, perquè és la meva ciutat, llavors estic molt emocionat, o sigui, tinc moltes ganes, ja m'estic imaginant aquest fin de saps dins del meu cap, i m'emociona molt, tinc moltes ganes. També ho portarem a Terrats en Cultura, al Festival Coincidències a l'estiu, i estem una mica ara intentant tancar temporada aquí a Barcelona i com amb alguns bolos més, així que no sé, a veure què tal, però... A veure què tal. Sí. També teniu xarxes, vull dir que també us poden seguir per si voleu. Tenim xarxes a l'Instagram, de moment, ara estem com desenvolupant Twitter, com aquestes coses, poc a poc. Que bé, que bé. Però sí, molt contents, la veritat. Doncs Déu-n'hi-do, Eloi, se vienen muchas cositas. Que bé. Sí. Que bé. Doncs bé, jo estaria aquí xerrant molt més de rato, però hem vingut el que hem vingut. Estic preparat. Així que ja s'ha acabat aquest moment de relax, ara comença una mica la tensió, així que podem començar amb la ruleta del Camerino. It's Britney, bitch. Bé, Eloi, t'explico una miqueta, com funciona això. Podràs fer fins a 4 de les proves de la ruleta per aconseguir un total de 3 punts com a màxim per prova. I, per tant, un 100% total de 12 puntos. Això vindria a ser un pleno, ¿vale? Les normes me les invento jo sobre la marxa, per tant, avui estic de bon humor. Perfecte, sí que jo també. Anem cap al pleno, ¿vale? Vale. Dit això, podem fer girar la ruleta. Vale. You're gone and I gotta stay high. Comencem forts. Em vull fondre. Vale. Bé, doncs, Eloi, ens has d'explicar aquella anècdota que et va fer pensar que volies desaparèixer per complet, que volies deixar d'existir i agafar un vol fins a Guatemala i no tornar mai més. Vale, a veure, unes quantes. Oh, que bien. Unes quantes. Doncs amunt en tinc prou, A mi em passa sovint, o sigui que no explicaré aquesta, però faré un petit incís. Un petit incís. A mi em passa sovint com que en general no sóc una persona com que posi molt la pota, vale? Però sí que és veritat que a vegades amb tot el tema de les sorpreses la lio. Però no la lio com expressament, o sigui, com simplement com de sobte ho dic sense saber... Com hi ha alguna d'això, i m'ha passat més d'un cop que situació incòmoda en això, però crec que en veritat tampoc són tan fortes. El que sí que recordo bastant... Són salvables, no? Són salvables, com que ho he pogut arreglar. El que sí que recordo bastant, que va ser una mica liadet, va ser que justament amb companyia a la mare teníem una reunió online amb un teatre, que no diré, que jo espero que si ho escolten es facin unes risses. Crec que sé per on va, a veure. I el dia abans d'aquesta reunió online, el Ferran, la Mireia i jo havíem quedat com online per preparar la reunió, una mica com per assajar-la, perquè era una reunió important. I com al final de la reunió, fent broma tal, vam començar a ficar cançons... Jo vaig començar a ficar cançons a les Macedònia. Vale. El meu grup preferit de la infància. Una cosa que m'encanta. Total, que amb la broma vaig ficar... Saps com que el Zoom es pot ficar al fons de pantalla? Concretament vaig ficar al fons de pantalla del segon disc, Posa'm un suc, com per fer unes risses. Total, que vam penjar tal, i el dia següent, quan vam obrir el Zoom per fer la reunió, efectivament, el meu fons de pantalla era Posa'm un suc de les Macedònia. I com que ho hagués pogut, com, no sé, d'alguna manera salvar... No dir res, no? Jo no hagués dit res, ho vaig treure... No, doncs jo vaig decidir que el millor va ser... Això és l'anècdota. No, és que, ahir amb uns amics vam fer una festa ambientació de les Macedònia. O sigui, un desastre. O sigui, fatal salvat. Vull dir, és que era molt senzill. I després vaig començar a parlar... En fi, sí. Déu-n'hi-do. Sí, les persones que ho van viure, diguéssim, si ho sentissin, se'n recordarien d'aquest moment, no? Perquè entenc que va haver un silenci allà com de... Sí, a més jo, després d'això, vaig començar a parlar. Sí. Jo començava com la reunió i vaig començar. I com de sobte crec que estava molt... No penso generar cap silenci, no? Com... Per sort la reunió va anar millor. Vinga, va. Doncs, Eloi, com estem començant, et donaré 3 punts perquè vagis motivando i fem girar un cop més la ruleta. Vinga. Una cosa...
preferiries? És aquí. Vale. Què preferiries? Bé, doncs, la meva pregunta per tu és molt bàsica, Vale. però bueno, m'interessava saber què prefereixes, música o teatre. Ho sabia. Sí, no m'he matat. Vale. A veure, Vale. O sigui, crec que realment en un ho tinc hipotètic clar. cas, vull dir, com... Sí. O sigui, jo tinc clar com que ara mateix les meves energies, crec que ara mateix la decisió va per aquí, estan enfocades com 100% més, diguéssim. Òbviament, amb la companyia de teatre i amb l'obra de teatre hi ha energies, però el 70% l'estic focalitzant en el meu projecte musical Eloi Duran. Llavors, trio la música. Tries la música. Sí. És que, per desgràcia, en realitat, t'estava dient, no, com una situació hipotètica, però crec que realment sí que moltes vegades ens veiem obligats a decidir, no? Perquè has d'invertir, has de focalitzar, vull dir que... Vaig estar com per venir, m'he estat mirant alguns programes i vaig mirar el de la Gigi Ros, i com em vaig sentir identificat en certes coses que deia precisament per això, no? Com de... Has de focalitzar. Bueno, si no es focalitza és com complicat, no? Sí. Em poder arribar a tot. Llavors, Invertir un temps, una energia, uns diners, fins i tot, perquè a més a més és un projecte que tu t'estàs autogestionant, entenc. Totalment, sí, de moment és autogestionat, llavors com... Bueno, es necessita molta organització, molta logística i s'ha d'aprendre... S'ha de currar, sí. Bé, Eloi, per l'absoluta identificació, perquè jo durant un moment de la meva vida vaig escollir la sanitat pública, Clar. et donaré 3 punts. Vale, molt Així bé. que podem seguir fent girar un cop més la ruleta. Tia, no tinc gaire força. Bueno, és que no, s'havia de posar una mica d'oli. Hem repetit, vale? Per tant, tu ara podràs escollir entre la resistència o un terç de veritat. Un terç de veritat. Evitarem, si podem, la resistència. Fuig de la resistència tant com pots. Bé, doncs, un terç de veritat. Vale, sí. M'has de donar 3 anècdotes, vale? 3 titulars. No necessito que els desenvolupis, simplement necessito el titular. No sé si tu havies pensat gaire aquest, o t'agafa una mica per sorpresa. O sigui, ho havia pensat, però no m'havia... O sigui, havia dit, bueno, hauràs de dir alguna cosa, però... No, simplement no passa necessito res. el titular. Vull dir, no com necessito 3 que entris en titulars. matèria. 8 titulars una mica forts, i jo no et diré quin és el de veritat, però un ha de ser cert. Un ha de ser cert i dos... I jo no et diré res. Després t'ho diré, després ho xerrarem, però fora de programa. Vale. Així que, com vulguis. Vale. El primer titular és que quan jo tenia 16 anys Sí. vaig provocar sense voler un accident de cotxe. Vale. Però, o sigui, com molt lleu. Vale. Tu formaves part de... Tu vas patir l'accident o No. vas fer... Vale, vas Jo provocar... estava sense voler, el vaig provocar. Vale. Primer titular. Segon titular. El segon titular és que jo dels 6 als 8 anys vaig fer 3 anuncis per Nestlé, 2 de Nesquik i un dels iogurts de Nesquik, que a mi m'encantaven quan era petit, saps? Sí, Els que són puro xocolate, vale, no, de pensava color que era... groc. Sí. Doncs Que els hi aquest. posaves també la cullereta, no? Que els podies congelar. Vale. Wow, vale. Estic pensant, ara em fas dubtar. I el tercer és que en el meu bloc de pisos, Sí, precisament hem parlat abans de les Macedònies, sí. en el meu bloc de pisos viu la cantant de Superfashion, de les Macedònia. Vale. Després jo, fora de programa, et diré quina crec... M'estàs fent dubtar moltíssim. Ja ho Pensava que ho sé. tenia claríssim, però... És Vale. que hi havia una que vale. la tenia pensada perquè sabia que podia... Vale. No, a més, claro i conciso, m'ha agradat, Sí, està tia. molt bé. Està Sí. molt bé. Et donaré 3 punts i després pensarem... gràcies. Joder, res, tio. Et donaré 3 punts i després et diré quina és la meva aposta, vale? Vale, va. Així que podem fer girar un últim cop la Vale, ruleta va, del va, Camerino. Vinga, que estem a punt, Vinga. Vale. Oh, s'ha volgut fugir, però Perfecte. ha passat. Ha passat. La resistència. Això m'ha passat per abans i que no la volia. Sí, això és així. Ha vuelto. Bé, doncs, estic reformulant aquestes preguntes. Abans feia les preguntes clàssiques de la resistència. Passa que aquesta reformulació tampoc no sé si m'acaba d'agradar. Llavors, jo te les faré. Si tu em vols fer alguna proposta de reformulació, no cal que sigui ara, però me la vols fer fora de gravació, t'ho agrairia, perquè crec que realment és una pregunta que pot incomodar i és l'última cosa que jo pretenc en el meu programa. Per tant, les preguntes que jo faig és: quin és el màxim de diners que has tingut al teu compte bancari?
Vale? I quin és el màxim de temps que has estat sense tenir relacions sexuals? Vale? Si vols contestar, és un punt i mig per pregunta. Si no vols contestar, no passa absolutament res. Vale. Sí, jo crec que... Crec que, a més... A veure, espera, deixa'm pensar un moment. És que és complicadita. O sigui, com... Vale. Ja està. La dels diners... Em pots repetir la pregunta, perdó? Quin és el màxim de diners que has tingut al teu compte bancari? Sí, perquè si jo de sobte, vull dir, si anéssim a mínims, estamos un poco en lo mismo, saps? Si jo estigués a la resistència, doncs potser sí que preguntaria, no?, com quin és el mínim que has tingut, però crec que si fa no fa, mínim hem estat tots allà patint pel lloguer, per tant... Clar. O sigui, jo crec com que el màxim així, com conscient de dir... Han sigut... A veure, una mica trist, potser, bueno, no ho sé. Com no arribava a 4.000... Però Déu-n'hi-do, vull dir, com estem tranquils. Estàs veient els 3 mesos de lloguer i 4 i 5 de... Bueno, és com la temporada d'estiu, no? Que de sobte igual, si tens un curro de més hores i tal, pues puja una miqueta més el compte bancari i jo crec que ha sigut com en això. Vale, perfecte. Doncs de moment, un punt i mig. I l'altra pregunta és, quant de temps... Quan és el màxim de temps que has estat sense mantenir relacions sexuals? Aquesta pregunta la reformularé tantes vegades com em vingui de gust, perquè realment no estic gaire d'acord, vale? Però, bueno, si me la vols contestar endavant, si no me la vols contestar... Jo crec que, com un any... Vale, perfecte. Com per dir alguna cosa, Sí, per dir alguna cosa. Sí, és que ja et dic, o sigui, de per si crec que no està ben formulada. Li donaré unes voltes i faré una nova proposta. Més bueno, sí, no tant... Sí, és que jo vull dir, entenc, que al final el que busquem és un poc el salseo, és evident. A mi m'han agradat, Però, bueno, li donaré unes voltes. Si tu tens una proposta, estaré superoberta a escoltar-la. Vale? I bé, doncs, fins aquí hem arribat. Fins aquí hem arribat. Eloi, podem dir que l'Eloi Duran es classifica a la ruleta del Camerino amb un total de 12 punts. Ala, que brutal! Molt bé, estic molt content. Plenazo! Que bé, Eloi! Bé, doncs moltes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies a tu per convidar-me, Natàlia. Espero que hagis estat molt còmode i tu hagis passat molt bé. He estat molt a gust, m'he passat molt bé. Que bé, i a més amb aquest pleno dona gust anar cap a casa. Ai, sí, escolta. Així que res, i amb vosaltres ens veiem la setmana que ve en un nou programa de El Camerino. Adéu. Vens i em dius que m'estimes mentre